dedicar una estona a escoltar allò que ens vol dir Jesús, a estar amb ell, a gaudir de la seva amistat. De vegades les seves paraules són sorprenents, però si escoltem bé amb el cor, anirem entenent les coses que explica el seu evangeli. I si ho posem en pràctica, cada vegada la nostra amistat amb Jesús serà més forta. Per escoltar amb el cor necessitem tota la nostra atenció. Deixa tot el que tens a les mans, tanca els ulls i respira. Així, amb tranquil·litat, fes créixer dins teu les ganes de conèixer millor Jesús. Demana-li que entenguis bé allò que et vol dir. Obre-li el cor, estigues atent. Jesús es trobava un dia a casa envoltat de gent. Van arribar de fora la seva mare i els seus germans. En l'època de Jesús s'anomenaven germans, tots els cosins i la família propera. Com que hi havia molta gent dintre de la casa, ells van demanar que l'avisessin perquè Jesús sortís. Però quan un amic li va dir a Jesús: «Escolta, surt corrents que la teva mare i els teus germans són a fora». Jesús va contestar: «Qui és la meva mare i qui són els meus germans?» Tots el miraven una mica sorpresos perquè pensaven: «Doncs home, Maria i la resta de la família no». Però Jesús els va dir: «Mireu, la meva mare i els meus germans són qualsevol que compleixi la voluntat de Déu. Aquest és el meu germà, i la meva germana i la meva mare». I amb això el que els volia dir és que fer el que Déu vol és més important fins i tot que la família. Però Jesús, com pots dir coses com aquestes? Que la teva mare o els teus germans són qualsevol? Això sí que és gros. I què vol dir que fer el que Déu vol és més important que la família? Que no estimes la teva família, Jesús? Que no l'hem d'estimar nosaltres, la família? Esclar que sí, que hem d'estimar la mare i el pare i els germans i tota la família. Només faltaria, si no. No és això el que vol dir Jesús. Jesús vivia per complir tot allò que havia après de la seva relació amb el Pare del cel. Per això caminava per tota Palestina, anunciant la bona notícia de l'amor de Déu. I això, per a ell, era molt important. Era la principal motivació de la seva vida. No és que Jesús no estimés la seva mare o que no en volgués saber res, però explicar a tothom com Déu ens estima i anunciar el que Déu vol era tan important per a Jesús, que això passava per davant de tot. També a nosaltres ens passa que, quan ens agrada molt una cosa, ho deixem tot per fer-la. I mentre ho fem, quasi no recordem que tenim una família. I això no vol dir que no l'estimem, la família. Fer el que Déu vol. I què és el que Déu vol? Hi ha alguna manera de saber-ho? Al llarg del temps, Déu ha enviat moltes persones, els profetes, a explicar-nos-ho. I també Jesús ens ho explica amb paraules i amb la seva vida. El que Déu vol és el nostre bé, la nostra felicitat. I ens demana que col·laborem amb ell. Per fer-ho possible, ens demana que ajudem a tots aquells que ens necessiten. I ens diu que, si ho fem així, serem feliços. No hi ha res millor, ni més important que estimar tothom i sobretot els més febles i necessitats. Oi que hi estàs d'acord? Pare nostre que estàs en el cel, santificat
sigui el teu nom i el teu regne. Que es faci avui el que tu vulguis, tant a la terra com també s'ha fet sempre el teu regne. Pare nostre, una pregària neix del fons del nostre cor. No t'oblidis de qui és feble, ja n'hi ha prou de tant dolor. Pare nostre, una pregària neix del fons del nostre cor. No t'oblidis de qui és feble, ja n'hi ha prou de tant dolor. Dona'ns avui el pa, guanyat amb el nostre treball, guanyat amb la nostra suor, guanyat amb aquestes mans nostres. Dona'ns avui el pa, guanyat amb el nostre treball, guanyat amb la nostra suor, guanyat amb aquestes mans nostres. Reconcilia els nostres pobles i dona força als nostres cors per perdonar. Pare nostre, una pregària neix del fons del nostre cor. No t'oblidis de qui és feble, ja n'hi ha prou de tant dolor. Pare nostre, una pregària neix del fons del nostre cor. No t'oblidis de qui és feble, ja n'hi ha prou de tant dolor. I no ens deixis mai caure en temptació, deslliura'ns de qualsevol mal. Amén. Deslliura'ns de qualsevol mal. I crido amén, i crido amén, i crido amén, Pare nostre, una pregària, i crido amén, neix del fons del nostre cor, i crido amén, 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 crido amén, i crido amén, i crido amén, Pare nostre, crido amén, neix del fons del nostre cor, i crido amén, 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 crido amén. Vull fer el que Déu vol. Jesús, vull ajudar els que em necessiten.
Vull fer el que Déu vol. Jesús, sé que el més important és estimar i servir. Vull fer el que Déu vol. Jesús, tu m'animes a anunciar que Déu ens estima. Vull fer el que Déu vol. Jesús, això ho faré si jo també estimo. Vull fer el que Déu vol. Quan al Pare Nostre diem que es faci la teva voluntat, estem demanant al Pare del cel que ens ajudi a estimar tots i a treballar pel bé de tots. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era en un principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.